Hola! Ja sabeu que quan els nostres nadons van creixent, necessitem adaptar el massatge infantil i fer-lo més atractiu. I avui us porto un recurs que potser us servirà. És una cançoneta molt dolça que diu així. Pica, pica, petita mà, gira, gira, sense parar. Vola, vola, com un ocell, neda, neda, com un peixet. I si l'adaptem al massatge, podríem fer així. Pica, pica, petita mà, gira, gira, sense parar. Vola, vola, com un ocell, neda, neda, com un peixet. Que tingueu dolços massatges!